Però no era un peix corrent, no. Era el peix més bonic de tot l'oceà. El seu vestit d'escates resplenia amb els colors de l'arc de Sant Martí. Els altres peixos admiraven les seues escates tornasolades. Li deien el peix irisat. Vine, peix irisat! Vine a jugar amb nosaltres! Però el peix irisat passava sempre de llarg, callat i orgullós, i feia lluir les seves escates. Un peixet blau el va perseguir nedant. Peix irisat, espera! Dona'm una de les teves escates lluentes. Són precioses i ets escates. Que et regale una de les meues escates? Però tu què t'has pensat? Va cridar el peix irisat. Au, va, fuig! Espantat, el peix blau es va allunyar. Excitat, va explicar als seus amics el que li havia dit el peix irisat. A partir d'aquell dia, ningú no va voler tenir res a veure amb ell. Li giraven l'esquena quan passava. De què li servien ara al peix irisat les seves meravelloses escates lluentes si ja no les admirava ningú? Ara era el peix més sol de tot l'oceà. Un dia va anar a queixar-se a l'estrella de mar. Però si sóc molt bonic, com és que no agrada a ningú? En una cova, darrere el banc de corall, hi viu el Wolf Octopus. Potser ell et podrà ajudar. Li va aconsellar l'estrella de mar. El peix irisat va trobar la cova. Era ben fosca. Amb dificultat s'hi veia. Però de sobte van aparèixer dos ulls lluments que el miraven. T'estava esperant. Va fer l'octopus amb veu fonda. Les hores m'han explicat la teva història. Escolta el meu consell. Regala a cada peix una de les teues escates lluentes. Aleshores ja no seràs el peix més bonic de l'oceà, però tornaràs a estar content. Però... El peix irisat volia afegir alguna cosa, però l'octopus ja havia desaparegut. regalar les meues escates? Les meues escates lluentes tan boniques? Va pensar el peix irisat, horroritzat. Mai de la vida! No, com podria ser feliç sense elles? De sobte, va sentir un lleuger cop d'aleta al seu costat. Tornava a ser el peixet blau. Peix irisat, sisplau, no sigues dolent. Dona'm una de les teues escates lluentes, una xicoteta. El peix irisat es va quedar dubtant. Una escata lluenta, ben xicoteta, Va pensar. gairebé no la trobaré a faltar. Amb molta cura, el peix irisat va arrencar-se del seu vestit d'escata lluenta més xicoteta. Pren, te la regales, però ara deixa'm en pau. Moltes gràcies, va contestar el peixet blau, boig d'alegria. Ets molt bo, peixet irisat. El peix irisat es sentia molt estrany. Va seguir amb la mirada el peixet blau durant molta estona, veient com s'allunyava, content, tot fent ziga-zagues dins l'aigua. El peixet blau lliscava com un llamp dins de l'aigua, amb la seva escata lluenta. De manera que el peix irisat aviat es va trobar envoltat d'altres peixos. Tots volien una escata lluenta. I, mira per on, el peix irisat va repartir les seves escates ací i allà. I cada vegada li feia més il·lusió. Com més brillava l'aigua al seu voltant, millor es sentia per els altres peixos. Finalment, només li va quedar una escata lluenta. Havia regalat totes les altres. I era feliç, feliç com mai no ho havia estat. Vine, peix irisat, vine a jugar amb nosaltres. Van cridar tots els peixos. Ja vaig. Va dir el peix irisat i se'n va anar content amb tots els seus nous amics.